Has corrat? Corrar vol dir córrer. Has corregut molt? Sí. I llavors què has fet? He corret tant. A veure com ha corret. Tan ràpid? Ja veieu. El Jan va al Picarol a currar. Qui vindrà aquesta tarda? Sí. Qui? Sí. La tieta Anna! Haca! Digue-li a la tieta Anna que vingui d'una vegada. Vine. Una vegada. Digue-li, tieta Alana, vine! Tieta Ala, vine. Hombre! Hombre. Quantes gambes té aquesta paella, Jan? No fem una només. Només una? Sí. Ostres, i quantes n'hi hauria d'haver? Quantes n'hi posarem? Moltes. Sí? Sí. Moltes? Vale, li direm al senyor de la paella que em faci moltes. Que em posi moltes. Jo més, Ei, que hem recuperat el coixí de lactància. Ai, com m'has dit, mami, que has portat el també. Anna, m'has portat el coixí llarg? Que bé! Tu te'n recordes quan el teníem aquí perquè no es mogués? Imagina't tu, igual que ara. Però que... Igual que ara. No, mama, mira, mis fusiles, perquè es posa llamps. Aquest coixí és per fer piemps. És per fer què? Llamps. Això és per fer aquest coixí? Sí. Quin perill, doncs jo passo llavors d'aquest coixí, Què vols, mirar el quimi o pintar? Pintar. Hi havia uns nubarrons de color gris. Si trobem el color gris, a veure on està el color gris. Bueno, uns núvols molt foscos. I saps què passa amb els núvols foscos? Sí que són núvols de tormenta. I va començar a ploure. De cop i volta... Xaf, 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 xaf. I què hi ha al bosc? Qui viu en el bosc? No sé. A l'hivern hi poden viure zebres, per exemple. Mira, Al bosc nevat hi viuen zebres. al bosc nevat hi viuen zebres. I també... Però què volen les zebres? Ah, molt bé. I en el bosc també podem trobar orangutans. A veure, apreta. Ja saps què fan els orangutans i les zebres? Sí. Moltes... Caques. A veure, apreta. Oh, quina pudor! Ara, Morri! mira. Ara, mira. Xa, ara més. Xa, ara més. On anem? No sé. El Rica! A comprar? Salats! Bien! Què és això? No sé. Una grua? La fuga. Mira que és això, una pilota i una altra pilota, una altra pilota. Tots en pilota. Ets a punta. Salta! Bien! Diversió assegurada en un pàrquing. Vinga, corre, salta! Que piscina de boles, ni aquests xiquiparcs. Un pàrquing, és gratis, és barat, és divertit, és gran. Anem a agafar un carro, aquest cop... Apreta. És com la fira, però més barat. Són alegre. Tinc força. Hola, guapo. Què? De colors, lila i groc. Lila, que t'agrada tant, ja, lila. Oh, m'agrada tant. Vale, a veure... Un biquini. Ta, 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 ta. Posa'm el dolç que s'ha provat aquí. Estem al Viena fent un
biquini pel Jan i jo he après a tallar el biquini amb una cullera. Per què? Perquè si li dono sencer es tira i surt el pernil sencer i es crema el llavi amb el formatge. I de postres, mira què Guasca. tens, Jan, mireu. Palmeres que ens regalen. Palmeretes. Uau, quina pintaca! Mireu, mireu, si encara no heu sopat, quan veieu aquest vídeo... Vull palmereta. Però la postre, mira, la guardem aquí per tu. Obrirem el cap. Ah! Què és aquest monstru? Què te trau? Què te trau? Allà veus? Què fa allà? Ah! Però escolta, digue-li que... Oh, què fa aquí? Mira el que he trobat. Corre, vine. Corre. Mira. Què hi ha aquí? Qui és aquest? El Timmy. Què fa aquí en Timmy? És en Timmy. No ens hem pogut resistir. És que a més fa sorolls. A veure... Però bueno... Us en recordeu, papes, el que teníem? El Jan està buscant polos, però no en troba. Oh! Ja! Què t'ha comprat la tieta? El Timmy. Que fort! Que fort! És en Timmy! Seu amb tu, aquí? Ai. Diana. Diana. Això és una càmera. El vídeo. És una càmera, això. Què et sembla, Timmy? Estem fent una obra de teatre amb en Timmy, Jan. que ja s'ha incorporat a casa. Escolta'm, Anna. Ja què és un rotllo vomitar? Que se troba bé i en aquest noi amb el humor. Sí, ja està bé, ja no vomita. Vale. Jo puc anar a col·le? Tu, Que puc anar a col·le jo? a menjar. Se está la mina. Hombre! Hombre. Mira, treu aquest paper. Hombre!